Bueno, Dani, bon dia. Bon dia. Bueno, què t'ha semblat esta recepció que t'han fet a Montitxelvo? Pues mira, no m'ho esperava, la veritat. He vingut així en la festa de la pansa, però he vingut a actuar sempre dalt, he estat preparant l'equip de so i tal, i mai havia baixat així baix. Bueno, el que m'han fet impressionant, però és que a part l'explicació m'ha semblat molt didàctica i molt bonica. I la cançó? La cançó, ja vos val, que bonic. Home, això és, per mi com a músic és lo més gran, no? Que la gent interpreti allò que tu has composat i damunt que s'ho facin seu, això ja és lo màxim, no? M'ha emocionat. Tu ets padrí de la pansa, ha sigut Sí. important, t'ha agradat un poc el poble. Bueno, el poble ja havies estat, però un poc el que és l'escaldat del raïm que es feia així tradicionalment. Sí, m'ha agradat molt i ara ho he entès. M'entens? Que s'escalda la pansa, quan se fan alguns processos de coses que si no ho vius així com ho han demostrat avui, no saps per què arriba a aquest punt, no? I això ja ha estat, diguem-nos, heu de fer una mena de pel·lícula, un documental ben fet, perquè damunt són uns artistes els que ho han presentat. Sí. Molt bé, ara què estàs fent, Dani? Què estàs preparant ara? Ja després de l'estiu, cara a la campanya tardor. Bé, bueno, l'última cançó que vaig fer està d'Estellers. Ara n'estic fent una que vaig a dir-ho. És una a la pilota valenciana. Estic fent una cançó dedicada a la pilota valenciana perquè penso que és un esport nostre que té un valor brutal, no? I d'alguna manera s'està introduint a les escoles i a xiquets, i fa falta que els xiquets mamen d'això per quan siguin majors, perquè es juguen i si volen ser professionals, perquè, no sé, veure un xoc de pilota valenciana emociona molt, perquè jo m'he ficat, jo tinc 50 i pico anys, el pico no vaig a dir-ho, però farà 3 anys que vaig descobrir aquest esport. I el primer dia que vaig anar a veure una partida era com si ho haguera viscut tota la vida, no? I d'alguna manera jo que sempre intento traure tota la cultura que tenim, perquè en la música s'ensenya millor les coses, recorda sempre això. Entonces estic fent una cançó a la pilota valenciana. Pues enhorabona per aquest apadrinament i gràcies per estar avui a Montitxelvo. Bueno, enhorabona a vosaltres pel treball que feu, que això és una passada, que no es perga. Molt bé, bon dia. Vinga. 6, 7 i 8. A la pausa, corre la i pega-li 2 colpets. I damunt del que damunt del que... Ja tenim el primer repte escaldat.